Hola a tots, avui us presentaré una altra col·lecció que es diu, redoble de tambores, per favor, Bèsties de l'Olimp. En aquesta col·lecció ara mateix, de moment que jo sàpiga, hi ha 5 llibres que els tinc aquí i us els ensenyaré. El principal és en Demon i és el que viu les aventures. El títol de Bèsties de l'Olimp ve de que ell cuida les bèsties dels estables i, dels déus. Bèsties dels déus. Ara us diré els déus grecs. El rei dels déus és Zeus, déu del cel i del llamp. El déu de l'inframón és Hades. El déu del mar és Poseidó. El déu missatger és Hermes. La deessa del matrimoni i dona de Zeus és Hera. La deessa del foc i la llar és Hèstia. La deessa de les plantes és Demeter. La deessa de l'amor és Afrodita. El déu ferrer, que es diu Hefes. El déu de la guerra, que es diu Ares. I per acabar, perquè la llista és molt llarga, Helios, el déu del sol, i que segons els grecs portava el seu carro al sol i l'arrossegava per tot el cel durant tot el dia amb els seus cavalls. El primer llibre de Bèsties de l'Olimp, que és el guardià de les bèsties, en Demon puja a l'Olimp a començar a treballar als estables perquè Pan, el seu pare, és el déu dels animals i els boscos. I ell ha heredat un do de parlar amb els animals. El segon llibre, que es diu El gos d'Hades, Hades puja de l'inframón a l'Olimp a buscar en Demon perquè curi el seu gos Cérber, que té 3 caps i cua de serp i cues també enrotllades pel coll. El tercer, els corsers dels déus, Poseidó i Helios fan una carrera de qui va més ràpid, al mar o pel cel. I Poseidó, uns dies abans, els seus tritons cavall, es fiquen malalts i criden Demon perquè baixi al mar i els mantingui fins al dia de la carrera. I els hi fica, un líquid especial, secret, que els fa anar més ràpid. El quart llibre, El drac pudent, Ares, déu de la guerra, ve a buscar en Demon perquè curi el seu drac que fa pudor i està trist. I el cinquè, l'únic que no tinc per mi, que és de la Bíblia, és l'Escola de Centaures, que no apareix cap escola de centaures, però sí centaures. I en aquest llibre també és una mica variadillo, igual que el primer, que cura diferents bèsties. Però aquí el Griu, un amic seu bèstia, es fica malalt i no surt si l'acaba de curar o no. I la bèstia més relevant que curen és el Fènix. Les històries que surten no són les històries mitològiques reals que feien els grecs. Aquestes històries són d'en Demon i les seves aventures amb els déus i com cura els animals. M'agraden aquests llibres per les històries de com s'ho fa per aconseguir totes les pòcimes i diferents coses per aconseguir curar l'animal. Aquests llibres són bastant curtets, tots són més o menys la mateixa mida. I jo me'ls acabo, que tinc 10 anys, que a migdia jo me l'he acabat. T'hi fiques al sofà, t'estires i ho llegeixes tot. A mi em van enganxar molt aquests llibres perquè m'agrada molt la mitologia grega. I també he après bastant de les diferents bèsties que hi ha. Els déus ja me'ls sabia. I tenen la seva part humorística. Que, a veure, depèn de qui no li fa gràcia. Jo recomano aquests llibres pels nens de partir dels 7-8 anys. Com ja he dit, jo me'ls llegeixo ràpid, però tenen, bastantes pàgines de doble cara amb lletra. I, de tant en tant, sisplau, apareix un dibuix molt gran o un dibuix així petitet. I, aquí també surt el número i el títol del capítol. Oh, rima! Les lletres estan fetes així, com en pedra. No, aquestes no, només les de títols. I per dintre els dibuixos són en blanc i negre. Si t'agradaria llegir-te aquests llibres,
Tens els enllaços a la descripció. I si us ha agradat, deixeu-me un bon like, subscriviu-vos i activeu la campaneta per no perdre-us res. Adeu! Si algú s'havia quedat amb ganes, també ficaré aquest llibre als enllaços, que és d'històries mitològiques de veritat. Adeu! Au! Estic bé!